Llegir en valencià és una oportunitat d'acostar-te, de conèixer d'una manera molt entretinguda els nostres territoris. Protegir una llengua és deixar-la també, que faci el seu camí, que faci vida normal, sense interferències, lliure per a ser usada al carrer, a l'escola, al comerç i en la literatura. Amb aquestes històries descobrirem vocabulari específic, però sobretot el que farem serà descobrir el nostre territori, el nostre país. És un goig poder participar de nou en la campanya Llegir en Valencià, una campanya organitzada per la Fundació Bromera, que enguany complís 15 anys, i des que pràcticament el seu inici, la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València estem col·laborant junt amb moltíssimes altres entitats. Com hem dit avui a l'acte, és molt important que totes les entitats col·laborem en la promoció del valencià per a que aquests llibres puguen arribar a cada raconet de cada municipi, de cada poble de la nostra província i de tot el nostre país. És molt important que llegim en valencià, sobretot per mantenir la parla, per seguir parlant-lo, per apostar per la perdurabilitat de la nostra llengua.